Quan Patrick Meso va fer aquest gest, durant l'estiu per tirar endavant l'operació renovació, moltes interferències arribaren procedents de Can Misses. Els vols interilles planaren al mercat de fitxatges. Que en un momento sí hemos pensado que... Nos hemos preguntado si solo hay jugadores de Baleares en el mercado. Parecía que querían fichar el 11 titular. El director esportiu balearico calcula que entre 6 i 7 jugadors d'aquella plantilla que quasi ascendeix escoltaren els cants de sirena i bisancs, i dos es deixaren seduir pel projecte, Quique i Rubén. Meso ho reconeix que més enllà del romanticisme pels colors, mana la llei de l'oferta i la demanda, segons argumenten a l'UD Eivissa. Tienen razón, es un mercado libre, eran jugadores que acaban contrato, que pueden negociar con cualquier club que quieren. Pero yo no conozco ni un caso en el fútbol profesional o en el mundo que hay un club que ficha o quiere fichar o simplemente fijarse en 6 o 7 jugadores de un club. El que té clar Meso és que el principal motiu d'atractiu que té el rival de diumenge és l'econòmic. Pues en todo lo demás, creo que lo podemos competir perfectamente con Ibiza y si no, creo que estamos encima de ese club en un par de cosas a nivel deportivo. I seguint amb aquest raonament, Patrick té clar qui té més pressió al derbi. Bueno, por supuesto va a ser Ibiza. Bueno, lo que apuesto es que a final de temporada vamos a estar delante de Ibiza. Un pronòstic que ara per ara es compleix i que Patrick Meso vol mantenir viu després del gran duel pel lideratge.